Doncs bueno, ara quan ens sentem, vale? Guiu! Hola! Globus! Ai, Aleix, per primera vegada que la bateria, que no he pogut. Ui. Ah, mira, els tofifis. Ah, m'encanta la meva aquest. Ja sembla que els veiem allà a la... Ai, has vist el tato de la Mar? Sí. És Aquest que m'ha dit xulo. la Maria. A veure, Mar. Oh! Demà vam a canviar la porta, hem de pensar en els quadres. No, ha de ser, vam dir que esperaríem que no fes fred. Com és? Que no hi ha ocells, Guiu. No n'hi ha ni un. Però jo en sento, tu sents, diu? Sents? Sí, No n'hi Oh. Estem a Sant Feliu. Hi ha la mami. Ah. Què? Guiu! No. Guiu! Tindran ara, quan ja no pot passar, perquè com em posaran és petit, i llavors els mesos... Ah, poseu un altre llimoner. No sabia jo això. Sí, el que passa que hem esperat perquè ja ens ho va dir el jardiner, però una mica perquè si glaça... Ah. Pots deixar? Ai, que poc que peses, Dylan. Voilà. Doncs estem a Sant Feliu. Avui és l'aniversari de... Meu. És el 18 de març del 18. 18 del 3 del 18. Ja, saberis. I fas 18 anys. Ja. 18 més uns quants. 18 més 19 més 20 més 19. 18 més 19. 18 més 19. Oi? Sí, això. Algo així. Estem ben sumats. Però ens acaben de sortir. Els enginyers. Oi, calla. L'altre dia amb la Mireia, Ui, que això pinta... i perquè el vull aquí. I llavors comencem Ah, perquè el del 8 li vaig explicar també. Sí. I ens va quedar també una mica aquí. Dona, on te vas? Dona, on te vas? Per mi, un regal. Dylan, digue-li, baixa! Digue-li, tac, baix. Molt. Ja està, no li direm més, perquè pobret no sap notes. Guiu, hola. Ai. Quin susto. No. Ara no, Cuqui. Que si regalim a xocolata, Vinga, quan estigui allà... Ara perquè ja li cau, però quan ens ho dit, que quedava com temps, no ho vull. A veure. Àlex, què filmes? Sí. Mira. Moltes felicitats! Moltes felicitats! Moltes felicitats! Et desitgem, Maria del Mar! Moltes felicitats! Vine, bufem, va. 1, 2, 3. Ai! Molt bé. Yeah! Eh! Bravo!
Falta una cosa. Moltes gràcies. Vale. Com s'ha fet crema, Vigila. Hola! Moltes Espera, Ara- compte. Ara, Posa't dret. el seny l'agafa Posa dret a la Dilan. i el posa aquí. Aleix. Posa la Dilan dreta, sí. És que la Dilan es veu el número. O fas fotos, eh? Filmo. Una, dos, tres. Uah! Bravo! Ja vull foto, que no m'heu donat temps, cony. Aquest número... Sí, Ens el menjarem, no? No, aquest és de la mama. Vam anar a un restaurant que li van aconsellar en el Botet. Un xofer seu li va aconsellar. Vam anar allà, vam dinar de conya i mare. Per 2 duros, a més, o què? I a l'hora de tornar... Llavors va, i el batet diu. Dona, de qui hem celebrat l'aniversari avui? O sigui, ara anava, un dia que no vam menjar una I de qui més? No, però és que allò, però un poble Mira, ja... el dimecres passat va ser el meu i el dimecres que ve és el de l'avi. És un poble que no hi Vale, havia doncs activitat, no hi havia res, i la gent va Felicitats. Per tant, estem celebrant 3 aniversaris. mentre el Botet parlava. Dylan, ja has acabat de refregar-me el pan de leche per tota la roba? Sí? Ja estàs? Encara no? Encara no. Una miqueta més. Aquests són tots els trofeus que he guanyat a mates. Tots els trofeus que has guanyat de mates. Aquest l'he guanyat i també he guanyat aquests dos. Aquest l'estic fent i aquest també l'estic fent perquè encara em queden totes aquestes medalles. Però com és que en saps tant de matemàtiques, tu? A l'estat jo. Vaig començar fa molt. Vaig començar fa molt. I aquí no te surt la gent. Aquest també tinc copa. Estem ara a punt de marxar cap a Cambrils, a casa dels pares de la Maria. D'aquí una horeta o així serem cap allà. Taco? Sí. Taco? Més que tu? Això és petita, i som aquí. Mira'l. Ja està esperant a que l'obri. Aquí seria xulo d'anar, al cotxe. Vaig pensar que estava fent a la cuina. Sí, que aquí. Ah, sí, aquí hi ha un Port Madoc. Port Madoc, hay aquí. No. Oye, dame una miqueta de magdalena. No. Dame una miqueta de magdalena. Jo vull magdalena. No! Vull magdalena. Magdalena. Mira, no li dones una miqueta petita? Petit així. No. Dilan, Pues vale. què les ha comprat? Les ha comprat jo, Te les ha comprat ell. No. Hòstia, ho ha fet aposta, Ho ha fet aposta. Ho has fet aposta per demanar més. Acaba de posar mitja magdalena o quasi una sencera. Dylan, que em dones magdalena? Bueno, ara hem anat a fer un cafè i unes pastetes. Ara podem anar a fer coses. Fins ara era impossible. Però bàsicament anem a mirar botigues, passejar i a veure què trobem.
La nena s'està agafant unes agulles. I l'altra nena també. I el Pepe i jo de mentre anem a... Tira la primitiva. Doncs això anem a fer. Apa, doncs. Vinga. Look at me. Què estem entrant a una altra botiga? Pensava que caminàvem ara més de 5 metres. Abans d'aquí a sortir a la playa, lo que nos costarà arribar. A veure, tenim la platja aquí, literalment, al final del carrer. Estem treballant ara amb la teoria de que aquestes cadires les posen a fora de les botigues perquè les persones que no compren puguin esperar-se aquí i prendre el sol. És un concepte interessant que estem treballant encara. I les noies estan aquí dintre comprant. Doncs aquí estem, esperant. Hem reclutat la Dylan ara aquí fora. Digues, jo m'avorreixo aquí. L'àvia està fent d'àvia ¿Este o este? i està comprant-li de tot a la nena, ¿Este? com a bona àvia que és. Dices tú que le han dicho que agafa tant els niños. Mira com a bé. Mira el baby. Ai, que se'l menja. Au, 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 que se'l menja. No. Ai, com mira. Qui és? La vaca Lola. Baby. Soni, què opines del bebè que li has regalat a la teva neta? És que, ai, veus, és que fins i tot la nena el deixa boca avall per no veure ni la cara. ¿Lo has movido? fa pudor com d'una vainilla barata, rara, que sí. Crec que sí, que s'han portat primer. N'hi havia un bebè No hay caldo, negret que aquest feia olor de xocolata. No sabem com interpretar. ¡Qué guapa con la diadema! Tenim un petit... Es que tenemos que hacer turno, Una situació. no quieres andar y pesas mucho. Ara anem a dinar, On anem? A la Miramar. Miramar, que és un lloc on ja Com diu el nom, està mirant al mar. està mirant el mar. Total, que anem a celebrar el Dia del Pare, Sant Josep, Santa Maria Josep i el meu aniversari. No la maneta, cariño, no la maneta. No la cojas, no la cojas, mamá, no la cojas. Pobreta, té que plorar. Por favor. Es que esto no puede ser cada vez que... Tenim un conflicte. El tuyo, venga. Dona la maneta, que anem a votar, cariño, anem a votar. Así, ¿no? ¿Ves? Bueno, pues da igual. Ella no sabe como nadie.
Laura, fa molt de fred. Oi que sí, Maria? Tens fred? Toni, tu tens fred? Molt. Kira, tu tens fred? De fred, carinyo, di molt. Fa molt de fred. El dinar s'ha allargat bastant. Com veieu, no hi ha ningú més. Jo necessito fer una migdiada. Tu faràs migdiada? Jo també. He fet una migdiada, ara hem mirat uns episodis de la Peppa Pig. Ara anem a veure una exposició de pintura que fa el Pepe. No sé on. I aquí tenim l'artista. Ja hem arribat a casa, ens ha agradat molt l'exposició del Pepe, sí o no? Molt. I a la Dylan, la que més, perquè... Ja només entrar, el primer que ha fet ha sigut ballar. Sí? Ja. Doncs això és tot per avui, jo crec, Pepe, ens ha agradat molt la teva exposició. Sí? Ja, tot i ja. Va dit. Dylan? Aquí una bona cosa, és que és molt.